Avui en Cultura fem balanç perquè durant el 2010 la xarxa de biblioteques de Badalona ha registrat 50.000 visitants més i 5.000 carnets nous respecte al 2009. L'ampliació d'horaris, el canvi del sistema informàtic i també la diversitat d'activitats i serveis fa que hagi augmentat notablement l'ús d'aquests equipaments municipals. Al gener del 2010 es va fer una ampliació horària de la xarxa de biblioteques de Badalona, que va passar a oferir 500 hores més a l'any. Aquest increment va acompanyat de la redistribució interna dels equipaments. Per aquest motiu, junt amb el servei d'internet que s'ofereix a les biblioteques, hi ha hagut un increment de 50 visites al dia durant el 2010. D'altra banda, ha augmentat també el temps per tenir el material en préstec. Tot i així, han registrat 15.000 préstecs més que durant el 2009. Les biblioteques de Can Casacoberta, Llefià, Lloreda i Pomar registren un increment notable d'usuaris. La de Sant Roc és l'única que ha tingut una davallada de visites. 50.000 visitants més a les biblioteques, clar, és un nombre que potser dividit en dies no són masses més per dia, però són molts, 50.000 persones que han vingut més que l'any passat, que tampoc va ser un any dolent. En quant a usuaris, persones que tenen el carnet, s'ha fet més de 5.000 carnets nous. Són molts carnets per una xarxa de biblioteques que ja està consolidada i que qui més qui menys doncs ja va tenint el carnet. Tenim tot el tema d'internet i wifi, que l'ús ha anat incrementant-se considerablement. Això ho remarco també perquè la biblioteca ja no és aquell lloc on només s'hi va a trobar llibres que un busca, o a llegir llibres que un vol fer, sinó que és un equipament que ha anat actualitzant els seus serveis, que ha anat posant-se al dia. Pel que fa a la millora del servei, les biblioteques compten amb un nou reglament d'ús que es va aprovar al ple municipal del mes de gener. D'aquesta manera queden fixades les normes de préstec i d'accés als serveis i estableix l'expulsió d'aquells usuaris que impedeixin a la resta l'ús de les instal·lacions. D'altra banda, el regidor de Cultura ha anunciat que durant les properes setmanes presentaran el Pla Municipal de Biblioteques de Badalona, un document que recollirà el que és i el que hauria de ser el servei públic de biblioteques.